Benvinguts a un nou vídeo, en aquest cas dedicat a les funcions sintàctiques, pronominalització, concretament al punt dels complements circumstancials, que n'hi ha uns quants, però veureu que és fàcil, o això espero. Doncs anem pel complement circumstancial, aquestes eren totes les funcions que veuríem, i ahir passem al punt 7, complement circumstancial. Els complements circumstancials, ja ho sabeu, indiquen circumstàncies en què té lloc l'acció del verb, i aquestes circumstàncies poden ser de molts tipus: temps, lloc, quantitat, companyia, instrument, etc. Aquestes són tots els circumstancials que tenim. Normalment veieu temps, lloc, mode, quantitat, companyia i poc més. Instrument, normalment també el veieu, però hi ha d'altres, com el circumstancial de causa, finalitat, conseqüència, concessió, comparació, condició. Aquests els haureu vist molt o els veureu en el vídeo dedicat a les subordinades adverbials, perquè surten força. Circumstancial d'instrument, destinatari, afirmació, negació o dubte. Anem a veure breument cadascun d'aquests amb un exemple. Circumstancial de temps: demà et faré una visita, finalment vindràs a la tarda, van arribar quan jo encara estava fent el sopar, aleshores es va girar i la va veure. Fixeu-vos que els circumstancials acostumen a tenir forma de verbis, demà, aleshores, després, o es poden substituir per un adverbi o per una locució adverbial. Circumstancial de lloc: demà aniré a la biblioteca, vindràs a Miracle o aniràs a Cocoa. Prefereixo quedar-me a casa tot el dia jugant al Fortnite. Vaig anar a l'escola a recollir llibres, per tant, circumstancials de lloc. Circumstancial de moda: no ho facis així, el vaig enxampar copiant del meu company, fes-ho com t'he dit. Fixeu-vos també que tenen forma d'adverbis o es poden substituir per adverbis, fes-ho així. Alguns d'aquests exemples que he posat són precisament oracions subordinades adverbials. Circumstancial de companyia: home, si el temps el puc saber per quan, demà aniré et faré una visita, quan? Demà. Finalment vindràs a la tarda, quan? A la tarda. El de lloc es pot respondre on. Demà aniré a la biblioteca, on? A la biblioteca. Vindràs a Miracle, on? A Miracle. El de moda es pot respondre una mica com, amb el com, no ho facis així, com, fes-ho com t'he dit, com. El circumstancial de companyia és molt típic poder-lo veure amb la resposta d'amb qui. Aniré al cinema amb qui? Amb els meus cosins. Cantarem amb qui? Amb la coral d'Arenys. Vens a comprar amb qui? Amb mi. Que seria el circumstancial de companyia. Circumstancial de causa: va morir. El circumstancial de causa, per què? Per quina raó? Va morir per un càncer fulminant, no va dir qui havia estat per por a les represàlies, va obrir la finestra perquè tenia calor, com que vaig arribar tard, per aquesta raó no em van deixar fer l'examen. Fixeu-vos que, com vam dir en el vídeo, com direm, no sé si el veureu abans o després, en el vídeo de les adverbials, aquest per què es pot substituir per ja que. Va obrir la finestra ja que tenia calor, en el cas de causa. En canvi, en el cas de finalitat, aquest per què es pot substituir per a fi que. Va obrir la finestra a fi que entrés l'aire, amb aquesta finalitat. Aquí és per aquesta raó i aquí és per aquesta finalitat. Estudia moltíssim per aprovar l'assignatura, per tal de guanyar, amb aquesta finalitat, era capaç de tot. Aquest es respon al de causa per què i aquest de finalitat per a què, és a dir, amb quina finalitat concreta. Conseqüència: el de conseqüència molt habitualment va introduït pels nexes tant que. Tenia tanta son que em vaig quedar adormit a classe, estudia tant que sap greu suspendre'l. Tenia tanta son que, en conseqüència, em vaig quedar adormit. I estudia tant que, en conseqüència, sap greu suspendre'l. De concessió, circumstancial de concessió: recordeu que el circumstancial de concessió vol dir que hi ha un obstacle, però tot i aquest obstacle s'aconsegueix la finalitat del verb. Què vol dir això? Doncs encara que no t'ho miris, aprovaràs. Hi ha un obstacle, que és que no t'ho mires,
però malgrat aquest obstacle probablement aconsegueixis l'objectiu, que és aprovar. El partit s'acabarà jugant tot i que ha plogut, és a dir, hi ha un problema, però aquest problema se supera. Malgrat que deia la veritat, ningú el va creure. El circumstancial de concessió, de forma habitual, va introduït per encara que, tot i que o malgrat que. Són nexes molt típics per al circumstancial de concessió. Circumstancial de comparació, doncs, més que, menys que, millor que, pitjor que, tant com, ets menys tímid que el teu germà, va ballar tant com la seva xicota, el tutor del C és millor que el del D. Menys que, d'inferioritat, tant com, d'igualtat, millor que, de superlatiu. Circumstancial de condició, si, molt típic aquest nexe, si no m'ho dius, jo no ho puc endevinar, en cas que aprovi, és a dir, si aprovo, em compraran una moto, per tant, molt típic aquest nexe si en els circumstancials de condició. Circumstancial d'instrument, podem respondre amb què. Aquest exercici el resoldrem amb què? Amb la calculadora. Va corregir l'examen amb què? Amb un bolígraf de color taronja. Circumstancial d'instrument. Circumstancial de destinatari, que a vegades es confon amb el complement indirecte. Fixeu-vos, li vaig donar el llibre per al seu germà. És el destinatari, però és el destinatari del llibre, però jo a qui li dono és a una altra persona. Jo li dono el llibre al Lluís perquè li doni al seu germà. Circumstancial de destinació o de destinatari. Li vaig comprar una joguina al Joan, complement indirecte, que li vaig comprar a ell, al Joan, complement indirecte, però era per als seus fills, no era per ell, era per als seus fills, per tant, circumstancial de destinació o destinatari. Circumstancial d'afirmació, també, efectivament, sí, és cert que jo també ho he vist, efectivament havia estudiat poc. Circumstancial de negació, no, tampoc, són adverbis molt típics de negació, no estic d'acord amb el que diu, tampoc em sembla normal que es posi així, i circumstancial de dubte. Amb aquest vídeo potser acabarem aprovant l'examen, tant de bo, i tal vegada no ha pogut avisar que no aniria. Això són tots els circumstancials que tenim. Ara, pronominalització, substitució pronominal, molt fàcil. A l'I i a l'en. A l'I substitueix tots els circumstancials, excepte uns casos concrets que són els que van substituïts pel pronom feble en. Quins són? Els circumstancials de lloc que van introduïts per la preposició de. Circumstancials de lloc que van introduïts per la preposició de se substitueixen per en. Fixeu-vos, va penjar el quadre amb presses. Així, circumstancial de moda. Com que és circumstancial de moda i no és ni circumstancial de lloc ni res, per ahir va penjar-hi el quadre i estarà substituint amb presses aquest circumstancial de moda. Anireu a l'estadi? És circumstancial de lloc. Molt bé, és l'excepció. Home, aquest circumstancial de lloc no va introduït per la preposició de, va introduït per la preposició a. Per tant, se substituirà per i, no per en, perquè només se substitueix per en quan és circumstancial de lloc introduït per de. Per tant, anireu a l'estadi i anireu, i aquest i és el que fa de circumstancial de lloc. Ara bé, fixeu-vos l'últim exemple. Ara veniu del cinema, circumstancial de lloc introduït per la preposició de. Ara sí que és l'excepció. Per tant, no ho podem substituir per i, sinó per en. Ara en veniu. Ara veniu del cinema, ara en veniu. I és l'excepció d'aquesta substitució pronominal. D'acord? I ja està, això seria tot el referent al complement circumstancial. Res, ja ho tenim això. Hem fet el circumstancial ara, per tant només ens faltarà complement agent i subjecte pacient, que ho farem en un sol vídeo, i complement del nom, complement de l'adjectiu, complement de l'adverbi, que també ho farem en un altre vídeo. Gràcies per la vostra atenció, com sempre.